cara de rock and roll, una mica de cara de nova nit. 1, 2, 3 i... No pareu, no pareu. No pareu, no pareu. No pareu, no pareu. Si afegeix el pintor. Doncs res, avui hem vingut aquí a jugar una estona, a explicar contes, a cantar, això sempre està bé, perquè és una que fa créixer l'esperit i l'ànima, i ha estat molt bé avui perquè eren amb nens ja no tan petits, que segurament a aquesta edat ja no tenen tantes ocasions de veure o viure espectacles d'aquest tipus, i hem passat una bona estona, hem estat aquí escoltant contes, cantant i jugant, i molt bé. I molt interessant d'aquest acte és que és el punt de partida cap a una altra edició dels Contes del Món, i que aquests nens han sigut els privilegiats de poder viure en pròpia pell, però la gràcia està que els contes arribin a tant com més nens millor. I insisteixo que a vegades tenim la idea que les cançons i els contes són per nens molt petits, i les cançons i els contes no tenen edat. Llavors, si els nens de 5è, 6è i fins i tot d'ESO poden explicar contes i escoltar-los, doncs benvingut sigui. A mi m'ha agradat molt l'obra de teatre, he après moltes coses, una d'elles és que tinc que intentar fer més cas a la meva mare. Doncs aquest primer concurs hi van participar 24 centres educatius de 16 pobles diferents, de les comarques barcelonines, i en aquesta segona convocatòria ja l'hem obert a tota Catalunya, el concurs. Hi participen 110 centres educatius de 66 municipis diferents, és a dir, que gairebé quadripliquem, doncs no gairebé no, quadripliquem la participació de centres educatius de primària i secundària. Molt contents realment per com va creixent aquest concurs, com va creixent aquest espai comunitari, aquest espai popular, perquè nosaltres des de Comsoc Comunicació Social tenim l'objectiu de socialitzar la comunicació, és a dir, de generar espais on realment tothom en peu d'igualtat pugui participar i dir la seva. En aquest cas ho fem a través del conte. És un element cultural que compartim tots els pobles de la Terra. Mira que en som diferents, mira que en som iguals, però al Japó, al Marroc, a la Xina, a Bolívia, a Catalunya, doncs tots tenim la bella costum, la bonica costum d'explicar contes a la mainada. Avui ho hem fet aquí, a l'Institut Sant Josep de Calassanç, amb l'Oriol Canals, membre de la MAPEI, amb el Jordi Roura, del grup Arabà de Bo, i amb el Manel Hernández, del grup Articulat. Tots hem pogut gaudir d'aquest espai comunitari, i ara es tracta això, de veure realment quins són els contes que ens envien, però tenint en compte que hi participen 110 centres educatius, calculem que més de 300 contes rebrem en MP3, i tot just, això, la setmana del 13 de desembre hi haurà aquesta setmana de votació popular online, on triarem els 50 contes, i posteriorment un jurat format per membres d'organitzacions no lucratives i per persones vinculades al món de la ràdio triaran aquests 24 contes que formaran part del llibre i disc dels Contes del Món. Escolta, Oriol, i si convidéssim a la gent de Comsoc? Conten que va ser una història llarga en una nit del mes de juliol. La lluna tota blanca passejava i els arbres no feien soroll.